Tota hectàrea cremada és un fracàs. El que sí que és veritat és que al final no ha estat una campanya tan catastròfica com n'hi ha hagut d'altres. És veritat que cada cop els incendis, gràcies als mitjans que s'hi posen en l'incendi i abans de l'incendi, en la gestió forestal i en la prevenció, doncs fa que grans incendis aquest any no n'hàgim tingut. El que sí que és veritat és que allà on hi ha bosc, allà on hi ha activitat humana, és on hi ha més risc. Els tres incendis que hi ha hagut, fent les investigacions i buscant quin ha sigut l'origen de l'incendi. El que sí que és cert és que, per exemple, aquí on estem ara, el fet de que hi hagi una continuïtat de massa forestal no encara del tot treballada, doncs fa que el territori sigui capaç, no?, de que aquest incendi que comença, doncs agafi proporcions. El que aquí, en aquí mateix, el que sí que va ser molt interessant i va funcionar bé, va ser la coordinació entre bombers, les ADFs han fet una tasca importantíssima i els propietaris, a l'hora de poder acotar la magnitud de l'incendi que no se'ns anés de les mans. Els informadors i el personal que va voltant per el bosc i per el territori, les torres de guaita, fan una feina imprescindible, importantíssima, l'entenem com a capdalt.